Un dron sobrevolarà la platja de la Pineda aquest estiu per mesurar la densitat de gent que hi ha en cada moment i vigilar que es compleixin les normes que s'han de seguir per evitar la propagació del coronavirus. Serà en una platja que es dividirà en quatre zones, la dels Prats, la del Pinar del Parroquet, la del grup escultòric i la del Racó. A cadascuna d'aquestes zones els visitants trobaran una pantalla on s'informarà de l'ocupació i d'informació addicional, com l'estat de l'aigua, del mar o la temperatura. A més, a l'inici i al final del passeig Pau Casals també hi haurà dues pantalles de grans dimensions, amb tota la informació necessària. Volem, d'alguna forma, que el missatge sigui molt repetitiu perquè ningú pugui arribar a dir que no hi vist informació. No, tu te la trobaràs quan surtis de casa, te la trobaràs a les pantalles que veuràs quan vagis direcció a la platja, te la trobaràs quan arribis a la platja. Totes aquestes mesures són una mica per a intentar que la gent compleixi, que quedi clar el missatge de les normes de seguretat. Per megafonia també s'informarà constantment de les mesures de seguretat, unes normes que recordaran els 6 agents cívics que s'han contractat a través del Pla d'Ocupació Municipal. La seva feina la reforçaran voluntaris de Protecció Civil.